Jo tenia walkie-talkie, la gent se n'enfotia, però tenia un avantatge, claríssima. El walkie-talkie té l'avantatge que quan tu parles, l'altre no et pot interrompre. Perquè has de dir canvio. Hòstia, això és collonut. Jo era de trucar, jo, saps? Fotia un rotllo collonant i al final deia cambio corto. Els animals que més ens agraden per menjar, fixin-se en això, tots corren més que nosaltres. Hòstia! Han provat vostès mai de sortir a caçar amb una llança? Provin una vegada de sortir a caçar, no sé, un cèrvol. No el veuran ni passar, Ni passar. I els animals que menys corren, com per exemple la tortuga, hòstia! És dolenta de collons. I és dura de dalt, I deixes la pinyata allà, Després va sortir la mantis religiosa, el bitxo aquell verd, l'han vist mai, aquell bitxo, que té unes potes, que va caminant sempre a comprar-ho, perquè té les potes que pugen molt amunt i després baixen. I després, clar, com que pugen molt amunt, no sap quina de les que puja correspon amb la que baixa. I es fot un embolic. Sempre camina diferent, mai camina igual. Doncs bé, aquest animal es veu que a vegades, després de copular amb la seva parella, se la carrega, la mata. No sap el per què. Jo, la veritat, prefereixo 1000 vegades que em diguin que tenen mal de cap. Va haver una època que els pessimistes deien que la ratlla de l'horitzó, del mar, diguem, la ratlla, era la fi del món. Allà s'acabava tot, Estava ple de monstres i catàstrofes vàries, un precipici total, O sigui, teníem por a l'horitzó, I tot el món va estar paralitzat per culpa de tenir por a l'horitzó, per culpa dels pessimistes. Per por a una ratlleta que com més t'hi apropes, més s'allunya. Si té més por ella de nosaltres que nosaltres d'ella. I els peixos, després de 4.000 anys, encara no han entès que un cuc clavat a un ham és una trampa. Però clar, què passa? Que els peixos són doblement burros, perquè va i es foten els ulls aquí. Si es moguessin en lateral, tindria una lògica, diguem, no? Però si tu vas endavant, hòstia, fota't els ulls aquí, collons. Ells no. Ells van endavant i amb els ulls aquí. Van perduts. El peix arriba i ho veu tot. Veu el cuc, veu l'ham, veu el fil, veu la canya, veu el pescador, veu la gorra del pescador, veu un cabàs al costat del pescador, veu els seus parents que ja estan morts dintre el cabàs. Home, són moltes pistes, tio!